La colla Xiquets de Tarragona ha fet la seva primera actuació després de l'aturada castellera per la Covid-19. Ha estat amb un pilar de 4 amb la participació d'un grup bombolla de 25 castellers i en aquest cas no s'ha enlairat en cap plaça, sinó en una piscina. Ho ha fet dins de la iniciativa Mullat, la campanya solidària per l'esclerosi múltiple a les instal·lacions del Nàstic. Tot plegat ha sigut l'espurna que pretén encendre altre cop l'activitat castellera, ja que per Sant Magí les 4 colles de la ciutat també faran diversos pilars. Des de la colla afirmen que tenien moltes ganes de posar-se la camisa i actuar. Tothom tenia ganes de ficar-se a la ratllada, de ficar-se a la faixa, de tornar a estar tots junts, de tornar a estar en una plaça, encara que això sigui una piscina, però tornar a estar a plaça i poder fer l'activitat que tu realment portes dins, no? Que és el que t'agrada, que és fer castells. Com a pilar és el primer que fem des de quasi 2 anys, perquè des que vam parar l'activitat aquell març, que és quan va començar la pandèmia, i vam parar assajos, encara no havíem fet res, no havíem pogut fer res.